Hi havia una vegada, fa molts i molts anys, a la Xina, un emperador que vivia en un palau immens. El seu palau era tan gran que ni tan sols ell el coneixia del tot. Tota la gent que visitava l'emperador quedava bocabadada d'aquell magnífic palau, però sobretot del cant d'un rossinyol que vivia en un dels seus boscos. Quan l'emperador es va assabentar de l'existència del rossinyol, va dir: «Vull veure aquest ocell de qui tothom parla i vull sentir els seus cants. Porteu-me'l ara mateix!» I seguint les ordres de l'emperador, els seus súbdits van anar a buscar el petit rossinyol i el van portar al palau. Un cop dins del palau, el rossinyol va començar a cantar i ho va fer tan bé que l'emperador es va posar a plorar d'emoció. L'escoltava cada dia, fins que un dia l'emperador va rebre un regal. Era un ocell metàl·lic que cantava quan li donaven corda. Era de colors vius, molt més vistós que el de veritat. Aquell ocell metàl·lic li va fer molta gràcia a l'emperador, encara que repetís una vegada i una altra la mateixa cançó. I va ordenar fer fora el rossinyol del seu palau. Al cap d'un temps, aquell ocell metàl·lic va començar a fallar, feia sorollets i pauses que feien que espaiessin el seu cant, fins que un dia va deixar de funcionar. Al cap d'uns dies, l'emperador va començar a posar-se malalt. Van venir metges de tota la Xina per intentar curar-lo, però ningú sabia quin mal patia l'emperador. I no hi havia cap medicina que funcionés. Un bon matí, quan ja semblava que l'emperador es moriria d'aquesta estranya malaltia, va aparèixer a la seva finestra el petit rossinyol cantaire. El rossinyolet va començar a cantar i li va fer tornar a plorar a l'emperador, unes llàgrimes com el primer dia que el va sentir. El rossinyol cantava per acomiadar-se de l'emperador moribund i va entonar la seva millor melodia. En sentir el cant del rossinyol, l'emperador es va emocionar tant que es va curar de cop. Quan van entrar els metges, l'emperador els digué: «Ja em trobo bé, he trobat la meva medicina. Mireu, és el meu rossinyol. I conte contat, ja s'ha acabat».